Molt important. Hem anat a un centre de vacunes per saber si la gent està vacunant, quines vacunes s'estan posant, si estan al dia d'aquest calendari de vacunació i de les seves novetats. En Xavi ara, de fet, hi ha anat. Avui hem vingut al Centre de Salut de l'Escola Graduada de Palma per veure com avança el calendari de vacunació amb els més petits, i és per això que venim fins aquí a parlar amb els pares de n'Enric i na Martina. Bon dia, com estàs? Bon dia. Ara veniu a vacunar en els al·lots, ells tenen només 3 mesos, ¿no? Sí, ahora hoy le pondremos la vacuna de la meningitis B, que Chisca nos recomendó ponerla, la enfermera del centro de salud, y es una vacuna que no está financiada, pero hemos decidido ponérsela y nada, yo ya toca, hoy es el día. Abans veiem com vacunàveu en Martina, per mi que era ella, però ara el vacunareu en Enric, per mi era. Així és, ara li toca en el petit i na Martina ho ha fet molt bé, s'ha portat molt bé i ara veuré com ho fa, que també molt bé, supos. I clar, ara vendrà l'enfermera a fer-li la punxada perquè, clar, de cara que el puguis distreure un poc, que no li faci tant de mal, això com se du, perquè el veiem que el tens en una posició ben posada, no? Sí, normalment, ells, la sort és que són bastant tranquils, intentam que hagin menjat bé abans i els he donat el pit just abans d'entrar i, ara provarem a veure com va i després continuarem amb una miqueta de pit més. Beníssim, i ara, si vos pareix, procedim a veure com és aquesta punxadeta, que no li faci molt de mal. Anem a veure... Perquè, clar, Lluís, vosaltres, per exemple, vacunes com, per exemple, la del Covid o del grip, no li heu posat encara, ¿no? No, todavía no hemos pensado estas vacunas. Seguimos el calendario vacunal a rajatabla, pero de momento esto ni nos lo hemos planteado. Molt bé, Enric. S'ha portat beníssim, ja hem acabat. Vinga, va. I doncs, moltíssimes gràcies per atendre en els 5 dies i per donar un poc més de llum sobre aquest tema. Gràcies a vosaltres, moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, que vagi molt bé. Així que, companys, ja ho hem vist com acaben de vacunar en Enric, en aquest centre de salut de l'Escola Graduada, que l'han vacunat de la meningitis, una vacuna que avui per avui encara no està finançada per l'Estat. Gràcies, Xavi. Ho acaba de dir el nostre company. Fins ara aquesta vacuna no està finançada, però sí que canviarà a partir d'ara. No se sap exactament quan, però serà enguany.